L'àrea d'enguany de Maides és el mur de Maides i l'objectiu que tenim en aquesta és trencar en tots els estereotips, els tòpics, els obstacles, les barreres. Avui el que hem volgut fer per a trencar el mur és uns dibuixos a mode de rajola, de taulellet, en el que la gent pot fer el seu donatiu de manera voluntària per acabar en eixe mur social. Maides és una part fonamental, igual que la solidaritat, i no entenem fer un projecte de falla sense fer alguna activitat o un projecte en Maides. I la veritat és que estem molt orgullosos que fa molts anys ja estem col·laborant amb ells i anem a continuar amb més activitats en l'exercici faller que anem a començar ara quan cremem aquestes falles. A les 8 de la vesprada, en la crema de la nostra falla infantil, cremarem el mur de Maides i esperem així aconseguir el nostre objectiu, que era derribar tot allò roïn que els usuaris de la Fundació puguen tindre en el seu dia a dia.